I ara és moment de tancar el programa des d'aquí, des de Montserrat, però també tancar aquesta temporada de l'estiu.cat i ho farem amb una cantautora des dels peus de la muntanya. Ella és nascuda a Esparreguera, però és brucatana d'adopció, es diu Laura Benet, i està preparant actualment el llançament del seu primer treball. Bon dia, Laura. Bon dia. Sí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per l'oportunitat de venir aquí i poder ensenyar una miqueta el que fem, no?, la nostra música. Laura, quina alegria, perquè ara ens tocaràs, coneixerem un tema propi teu, que és No passa res, però és que avui, a més, també coincideix que surt publicat un altre tema teu. Quin és aquest? Sí, aquest tema es diu No t'ho diré, i sortirà a les 7 de la tarda per YouTube, de moment. És l'única plataforma que hem aconseguit que surti. I de què tracta aquest tema? No sé si Sí, bueno, aquesta és de les primeres cançons que vaig composar i la vaig composar en un moment en el que, bueno, jo era com molt feliç, però em feia molt respecte a dir quant de feliç em feia aquella persona amb la que estava. I llavors vaig decidir escriure una cançó dient tot allò que no era capaç de dir, no? I per això aquesta cançó es titula No t'ho diré. Que quines coses són aquestes que no eres capaç de dir? Bueno, espero que escolteu el tema i llavors així ho sabreu. Ara ens centrem en el tema que tocaràs ara, No passa res. M'agradaria preguntar-te com comences tu en aquest món de la música? Vale. Bueno, jo vaig començar amb la música des de ben petita, a l'Escola de Música Municipal d'Esparreguera, fent piano. I bueno, aquest va ser com el meu primer contacte amb la música. Sí que és cert que cantava la coral i això, però sobretot el meu instrument era el piano. I res, després vaig acabar l'Escola de Música, vaig seguir fent classes de piano amb l'Alba Comelles. I no va ser fins fa doncs, 3 anys i mig així, que vaig començar amb una banda de versions, que vaig començar a treure'm com aquesta por de cantar en públic, no? I també vaig començar a composar cançons pròpies, que al principi només eren per mi, no? Però després els meus amics, Laura, ostres, comença a treure aquests temes que són teus, no? I va ser quan em vaig ficar en contacte amb l'Àlex, que és el guitarrista de la banda, i vam començar a fer concerts acústics. I bé, fins avui, que ara ja som una banda de 4, amb el Pau al baix i el Soren a la bateria, que no ha pogut venir. I això, i estem començant a fer créixer aquest projecte amb aquests temes. Com el defineixes, el teu estil? A veure, jo a nivell musical és una mica una fusió d'estils. Sí que és veritat que bastantes cançons són de pop, amb tocs d'indie soul, per dir-ho d'alguna manera. Però sobretot les composicions a nivell de lletra són cançons que jo m'he necessitat escriure a mi mateixa. Per mi la música és com una autocura del que jo necessito. I llavors doncs, són cançons que jo crec que la gent les pot sentir seves si senten aquelles emocions que jo sentia quan les estava escrivint. D'aquí a finals d'any publicaràs un total de 5 temes. No Esperem. Sé si entre... Esperem. No sé sí. si estan relacionats o quina és la història que expliquen. És una mica el que estava dient. Al final tots els temes que escric són temes que jo m'he necessitat escriure a mi. Llavors són, sobretot, que parlen d'experiències meves, sobretot emotives, de coses que jo sento. Vull dir, no són tant cançons narratives com històries, no? Sinó és més un tema d'emocions que jo sento. Experiències personals. Exacte, sí. Creus sí. que a la gent li arriba més la música quan tu expliques les teves experiències personals? Clar, jo la música la sento així. Per mi, a vegades, quan jo em fixo molt, sobretot, amb les lletres, perquè... A vegades em sento d'una manera, no?, i trobo una cançó que l'estic escoltant i dic, és que ara mateix estic sentint exactament el mateix que està sentint aquesta persona quan la va composar. I crec que això és la màgia de la música, poder compartir des de la distància aquestes emocions, crec jo. I aquest amor per la música a tu d'on et ve? Potser també la família... Pues no, sé. Realment és que no sé d'on em va venir de mi mateixa. De fet, és que recordo això, tenir 3 anys i dir a la meva mare que jo volia tocar el piano. I em va dir, bueno, pues t'apuntarem a piano. Amb 3 anys ho tenies molt clar. Sí, sí, bueno, no ho sé, vaig dir que volia fer això i ho vaig començar a fer així. Però de la meva família ningú ha fet música. Hem dit que abans ets d'Esparreguera. Sí. Has cantat a la Passió d'Esparreguera? Bueno, amb la coral de l'escola. I sí. què? Bueno, pues molt guai. Al final la Passió pues, és un centre super xulo que tenim allà i que pues, cedeix l'espai per fer espectacles com els que es fan allà. Vull dir, està bé. Sí, sí. Dedicar-se a la música professionalment és un repte, també? Totalment. De fet, jo sóc veterinària, vull dir, em dedico a això, però per mi un somni podria ser dedicar-me a això. Estàs en el procés de poder aconseguir. Exacte, estem començant, però seria increïble. Seria brutal, sí, sí, un somni. Llavors, al principi vas començar sola, vas engrescar... Sí, Com els vas trobar? Com pues és bastant divertida la història, realment. Però jo l'Àlex el coneixia del poble, perquè també és d'Esparreguera, i sabia que ell es dedica completament a la música, és guitarrista, i vaig dir, jo necessito algú que sàpiga
de música i pugui acompanyar-me amb aquest projecte, no? I li vaig escriure un Instagram, així de fàcil: ei, vols quedar per fer una cervesa? Ens coneixem una mica millor i a veure si t'agrada el projecte. I des d'aquell dia, que està aquí, o sigui, va ser així. Uh-huh. I llavors, a partir d'aquí, ell, com té molts amics músics i això, doncs va dir: Laura, crec que podem fer més gran això, podem fer una banda, i d'aquí, doncs, els altres dos membres del grup, que també són músics i es dediquen únicament a això. Uh-huh. Sí, sí. Ara ja tens més recorregut, però la teva primera vegada que vas pujar a un escenari, com va ser? Com ho recordes? Pues, la primera vegada que vaig pujar a un escenari va ser a la universitat, amb una jam session, realment va ser, amb la meva companya de pis, és que és així de casolà tot, que ella tocava la guitarra i jo cantava, i em va dir: va, Laura, fem-ho, dic, vale, va. I vam pujar allà, era com un tipus de concurs, i aquella sensació em va encantar, i a partir d'allà vaig dir: faré tot el que pugui per poder seguir fent això, perquè em fa molt feliç. Sí, sí. I a part de també cantar a l'Esparreguera, a La Passió, també hi estàs vinculada i toques en altres moments, en el teu poble. Bueno, vam tocar per Festa Major, farà un mes o així, sí, per la Festa Major d'Esparreguera, que va ser una experiència brutal, perquè això era una cosa que jo somiava des de petita. Dic: hòstia, m'encantaria poder estar aquí a l'escenari tocant en el meu poble i fer-ho possible, que va ser gràcies a la barraca d'Esparreguera, doncs ho vaig fer realitat, i va venir moltíssima gent, o sigui que va ser xulíssim, va ser xulíssim. És a dir, que els somnis van arribant, eh? Sí, s'ha d'anar fent com una formigueta i potser van sortint, sí. I abans de formar el teu propi grup, n'has format part d'altres? Sí, com he dit, vaig començar amb un grup de versions, que més endavant va acabar sent un grup de cançons pròpies, fins fa ben poquet que ens vam dissoldre, però sí, sí, hem estat 3 anys bons allà cantant, sí, sí. Uh-huh. I toques piano? I a part toques altres instruments? Em defenso molt poquet, però bueno, si toco alguns acords amb la guitarra, i el meu instrument principal és la veu, sí, sí. Uh-huh. Si algú vol endinsar-se en aquest món de la música, algú que ens estigui veient que digui: ostres, jo vull cantar, però no sé què fer, quins consells donaries o quins ànims donaries? A veure, jo el primer de tot és creure en un mateix, perquè jo sóc la primera que a mi em feia molt, molt respecte cantar en públic, i el primer que has de fer és creure en tu i dir: si a mi això m'has de fer feliç, lluitar per fer-ho, però a muerte, és que no hi ha una altra. I sobretot envoltar-te de gent que en sap i que et dona la confiança per fer-ho. Crec que això és vital. Uh-huh. Sí, sí. T'has sentit molt recolzada, sempre? Moltíssim, moltíssim. Sí, tant amb la banda de Lleida, que me'ls estimo moltíssim, com amb la banda que hem creat aquí, que m'estan ajudant moltíssim. Què et sembla avui poder cantar aquí? Pues és espectacular, perquè és cantar a casa meva, com qui diu, no? I a mi aquest espai, a mi m'encanta anar a Montserrat, caminar per aquí, o sigui, és algo que realment faig molt i m'agrada. Llavors, poder estar cantant aquí i a sobre ensenyar la nostra música i tot és perfecte. És la veritat que estic super agraïda. De tots els espais en els que has actuat, quin destacaries? Amb quin et quedes? De dir, aquest va ser... Totalment la Festa Major del meu poble. O sigui, és on va anar-hi més gent i és on, bueno, va ser com cantar en família i demostrar una mica també a la gent que potser no sabia, que estava iniciant-me en aquest món, doncs ensenyar-li el que fem, no? I els meus professors de música quan era petita, bueno, els veïns, els amics, va ser algo molt guai. El millor públic. El millor públic, sí, sí. La gent que no em coneixia, doncs també va estar guai que sapigués que estem fent cosetes i que volem seguir fent-les. Vull dir que va ser un regal molt, molt maco. Abans ens explicaves la cançó aquesta que sortirà aquesta tarda, no t'ho diré, ens explicaves una mica de què anava i què és el que has volgut expressar, però és que ara d'aquí res et sentirem cantar No passa res. Ens fas 5 cèntims perquè la gent ja t'escolti amb aquesta petita història que vols explicar. Sí, aquesta cançó és una mica, bueno, neix una mica des de la necessitat, aquesta tan humana de necessitar marxar a vegades i dir: necessito treure com... ja siguin persones, situacions, espais, el que sigui, marxar, per reconstruir-te i dir: bueno, jo ara necessito canviar, necessito, el meu cos m'està demanant fer una cosa i la vull fer, no? I llavors jo estava en un moment com de transició que necessitava canviar una cosa amb la meva vida i jo mateixa em vaig escriure aquesta cançó que es diu No passa res, per dir-me: Laura, no passa res si a vegades necessites canviar, no passa res si no ets tan complaent amb la vida o amb les persones, al final l'important és que facis el que tu vols. I llavors, pues, aquesta cançó me la vaig escriure per mi, per això la titulo No passa res, i crec
que el bonic d'això, de la música, és que ara doncs, l'estic compartint, perquè al final aquesta cançó era realment per mi, i l'estic compartint amb altra gent que potser els hi serveix això, no? I els hi dona ànims, i aquesta energia de dir, bueno, doncs no passa res, fes el que realment vulguis i que estem aquí per viure. I ja està. La música cura, definitivament. Per mi és d'autocura, és teràpia, total. Sí, sí. Sobretot quan escric això, doncs coses que em van bé treure a mi, doncs les escric, i d'aquí a vegades surten cançons i a vegades no. I ja està. Moltes gràcies, Laura. A vosaltres, moltes gràcies. Doncs això, moltíssimes gràcies, Laura, i molta sort ara en l'actuació. Us deixem amb aquesta cançó de No passa res, i fins aquí l'estiu.cat. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon estiu, el que queda d'estiu. T'ensenyen tot allò que no vols veure. No tinguis por, això et farà ser més valenta. Només cal que creguis, només cal que creguis. Ja no hi ets, que hem fet les maletes i hem seguit el vent. No tinguis por, això et farà ser més valenta. Només cal que creguis, només cal que creguis. Ya está.